Una de les accions del nostre pla d'igualtat i de la unitat d'igualtat és trencar aquest sostre de vidre que hi ha a l'organització, perquè com ja sabeu hi ha és una empresa molt altament feminitzada, però sí que és cert que als càrrecs de comandament, als hospitals, hi havia una gap molt important i hem decidit fer aquest curs de lideratge en femení adreçat a dones de l'organització, metgesses, que potencialment poden accedir a llocs de cap de servei i secció per dotar-les d'habilitats i dotar-les de coneixements perquè arribin a aquests càrrecs de direcció. M'ha obert una miqueta no, el cap i la ment a poder buscar oportunitats i plantejar reptes en la meva carrera professional que igual fins ara doncs, no tenia present. Per mi ha estat una gran oportunitat perquè m'ha proporcionat unes eines que jo no tenia d'autoconeixement i de desenvolupament personal, que m'ha ajudat a treballar en equip, decisions compartides, tenir en compte les opinions de tothom de l'equip, conèixer-me una miqueta més a mi i poder desenvolupar-me d'alguna manera dins del meu hospital. Jo crec que les que més m'han agradat i que m'ajudaran són les del design thinking, el pensar en gran, i sobretot la negociació de conflictes també m'ha agradat molt. Nosaltres treballem doncs, no, amb persones, amb equips diferents, no, multidisciplinaris, i crec que saber treballar i manegar-te doncs, en cadascú d'aquestes persones, aquesta eina en concret doncs, a mi m'ha ajudat força. Vam poder assistir al començament del curs amb una classe que era l'Insight, i a l'Insight he pogut conèixer les meves fortaleses, les meves debilitats, les meves oportunitats i les amenaces. Això inevitablement no, m'ha fet partir d'un diagnòstic i jo estic molt contenta perquè les fortaleses superen les debilitats i les oportunitats a les amenaces, i per tant amb un entorn favorable puc créixer i puc desenvolupar-me dins de la meva feina. És la segona edició. De la primera edició de 24 dones, 9 han estat promocionades, i ara just estem fent la sessió de tancament i estan presentant els projectes finals, els seus plans de desenvolupament personal. La veritat és que és emocionant, no? I supergratificant, no? Veure el procés que han fet aquestes dones i fins on han arribat i les ganes amb les que s'emporten, no? La motxilla carregada d'experiències i de coneixements per seguir endavant, no? I aconseguir aquest objectiu.